Us vull... Jo, com que sóc del Comú de Lleida, m'ha semblat que parlàveu del Comú i jo la sensació que tinc és que la majoria de gent dels comuns, els militants, votaran que sí. Per tant, no tingueu por que... No, jo, quan a mi m'ha preguntat, jo he dit que segur que tots anirien a votar, perquè sou persones demòcrates i teniu molt clar que el que ja no és. Estava convençuda. El que sí és que hi ha gent que no ho veu molt clar, però hi ha gent que sí, i que molts de vosaltres teniu claríssim que s'ha de fer i votar sí, per descomptat, eh? Comptem amb vosaltres, eh? I per dir que jo, quan era jove, vaig ser socialista, inclús vaig anar a les primeres eleccions, estava a la llista, com a dona, per fer bonic, que anava a l'última. Vull dir, no, ja sabíem que no havia de sortir. Però ara, quan penso en els socialistes, me fan pena. Així, millor que diguem la perquè pena. Jo penso que esquerres no ho són de res. Més que d'esquerres... I també tinc amics que són socialistes, però quasi em fa vergonya dir que ho he sigut. Mira. No, jo no. Jo penso que ho som igualment i continuem sent-ho. El valor i l'assentiment de conviure i dels valors socialistes els tenim. Aquests no ens els trauran ningú. Sí, però els valors no serveixen de res si no es posen en pràctica. Sí, però per això nosaltres els posem en pràctica donant suport en l'actualitat i no en un partit que està representant en aquest moment, em sembla que moltes dècades enrere. I per això hi som, per tant, encantada. Només volia defensar això. I el de la il·legalitat pensava també, un partit com el PP, que ha sigut sempre majoria usant diners robats, quina legitimitat té per voler manar... I això no es diu, no se sol dir que és il·legítim que ells tinguin majoria de vots, perquè totes les... Dissortadament no és... Però la gent els vota, eh? Aquestes... És el vot popular, precisament. Els mítings tan famosos manen. Sí, sí. Algú més que vulgui intervenir, compartir dubtes? Mentre us ho penseu, jo ara pensava amb la... Penseu-vos-ho, perquè heu de parlar vosaltres, però ara pensava amb el tema de la comissió de Venècia, que fins i tot hem pensat que Europa haurà de fer una comissió, que s'haurà, que es dirà Comissió Catalunya o Comissió Barcelona, per això que ha dit ella. És a dir, ara s'haurà de pensar a Europa que el que està passant aquí a Catalunya es pot repetir en molts altres llocs. I per tant hauran de començar una altra vegada a mirar què vol dir autodeterminació dels pobles, que tots els pobles, perquè ho hauran de dir, perquè són demòcrates, també tindran la llibertat de poder-ho ser. I per això us recordava jo el tema de l'euroregió, de construir una Europa diferent de l'establerta en aquest moment. I per tant que siguin les euroregions, les persones que s'entenen i que tenen les mateixes inquietuds o fins i tot les mateixes maneres de pensar i de fer, que no siguin únic exclusivament país-país, sinó dibuixar-ho d'una altra manera. Bé, nosaltres, si més no, els hi donem idees, perquè vegin que no poden continuar situats en una cotilla, tampoc, els europeus.